Hola i benvinguts a Apple-Droid. Avui us portem a la presa de contacte del LG G3S, el germà petit de l'LG G3. Us ensenyo primer l'LG G3 perquè si us ensenyo el G3S és idèntic. Idèntic en tots els aspectes, per davant i per darrere. La principal diferència, la pantalla. Aquesta és de 5,5 polzades i aquesta és de 5 polzades. Bé, passant a repassar les especificacions del dispositiu, podem trobar que l'LG G3S té una pantalla de 5 polzades amb resolució HD, un processador de 4 nuclis, per variar, tots els dispositius tenen un processador de 4 nuclis, 8 GB d'espai intern, amb espai per a ranura SD, una càmera de 8 megapíxels i una bateria de 2.540 mAh. El dispositiu arriba a un preu de 299 i ja s'està veient rebaixat a les principals botigues d'internet i físiques. Per exemple, el Corte Inglés el té a 279 aquesta setmana. Què dir-vos? És el clon perfecte de l'LG G3 en petit, per qui no vol tantes polzades, encara que, com podeu veure, la diferència entre un i altre és molt poqueta, de cos és molt poqueta. La càmera i tot té el mateix aspecte, simplement és un canvi de polzades de pantalla. L'estem analitzant, ens agrada molt, donem les gràcies a LG per confiar en nosaltres i ens veiem dintre de poc amb l'anàlisi complet del dispositiu. Moltes gràcies.